Durant el bienni progressista, un general sanguinari destinat a Barcelona va cometre una execució exemplar per venjar la mort d'un coronel. Aquesta història va passar aquí. Estem al carrer Sèneca, cantonada Jardinets de Gràcia, on a la meitat del segle XIX hi havia una casa que es deia la Casa de la Marquesa. En aquesta casa, al final de la revolta de 1856, es van refugiar un coronel i 6 oficials de l'exèrcit i els van ser assetjats, els van matar els insurrectes i després 17 d'aquests insurrectes van ser fusellats com a venjança aquí mateix, davant de la mateixa casa. Al final de la revolta de 1856, després de que l'exèrcit ocupés tot Barcelona, fins i tot amb artilleria, i de les lluites que hi va haver, els últims resistents es van refugiar a Gràcia. Aleshores, va ser quan van assetjar la Casa de la Marquesa, que segurament era una posta militar. I aquí van agafar el coronel Rabell i els 6 oficials que l'acompanyaven, els quals van intentar rendir-se, però els assetjadors no els hi van acceptar la rendició, van calar foc a la casa i aleshores els van obligar a sortir. Quan van sortir, els van agafar tots i els van matar. Concretament, al coronel Rabell li van tallar el cap i el van passejar per tot Gràcia com un símbol. Potser aquest símbol venia del fet de la promesa que havien fet els obrers de venjança per la mort del dirigent obrer Josep Barceló. Al final de la revolta, els últims resistents, per dir-ho d'alguna manera, van intentar fugir cap al Bages, van ser perseguits per l'exèrcit i van ser capturats 17. Aquests 17 els van portar a Barcelona i el Juan Zapatero, que tenia clavat sobretot la mort del coronel Rabell i dels 6 oficials que estaven a la Casa de la Marquesa, va voler complir una venjança. I aquesta venjança va consistir en afusellar aquests 17 davant, precisament, d'on pensava que havien comès el crim, és a dir, a la Casa de la Marquesa. Aquests afusellats hi va afegir, al final, un pobre noi geperut que no tenia res a veure, i que tothom sabia que no tenia res a veure amb l'aixecament, i també el va afusellar. I tots aquests estan recordats amb una placa al cementiri del Poble Nou. Juan Zapatero Navas, capità general de Catalunya, va ser nomenat interinament al començament, després fixa, al març de 1855. Des del primer moment era un militar absolutament boig, paròdic, que només creia en la repressió indiscriminada. Ell deia que ell l'únic que li importava és sostenir a Isabel II al tro. Aquest home doncs, va procurar fer senzillament, amb els afusellaments d'aquests 17 que va replegar l'exèrcit, va voler fer un exemple i complir una venjança. És a dir, és la venjança de la venjança. Els obrers es van venjar del Rabell i de l'exèrcit i ell, a la vegada, es va venjar dels obrers matant-los. Que aquests 17 fossin els que van assetjar la Casa de la Marquesa, això ningú ho sap, perquè aleshores tampoc no hi havia gaires investigacions judicials ni es tenien en compte gaires proves.